A Socomi, tots els dies de desembre, oferim un menú diari en col·laboració amb la Fundació Banc d'Aliments a aquells que més ho necessiten, dibuixant somriures. És a dir, quan podrem assolir l'objectiu d'un país independent, d'una república catalana, on englobi a tothom, que sigui transversal, etc. Plural, no ho sabem. Ojalà fos més aviat que tard, però no ho sabem. Però si hem d'esperar a debatre com voldrem que sigui este país, fins que ja sapiguéssim segur que demà el tindrem, potser farem tard, no? I per tant, el que fem és treballar en paral·lel, fora de partidismes, fora de, no diré de política, perquè al final quan t'impliques en la societat i en l'activisme estàs d'alguna manera fent política, no? Però sí que fora de les batalles aquelles menys necessàries, i el que fas és treballar i debatre sobre 143 preguntes que hi ha a un web on se poden anar responent qüestions constitucionals, un marc de convivència. Anem a establir un marc de convivència perquè quan arribi el moment, el govern legítim, el Parlament que surti, sàpiga, mireu, no, és que la ciutadania va fer un debat constituent, va estar responent un qüestionari i va dir que el model de país que volia que fos en tema d'infraestructures, en tema d'elements constitutius, en tema de drets de medi ambient, com volem que sigui.